abordem ara un tema que està sacsejant les consciències, com són les imatges de soldats nord-americans i britànics torturant a presos iraquians. Tot i que les autoritats dels dos països s'han apressat a indicar que aquests maltractes són casos aïllats, Amnistia Internacional ha demanat que s'obri una investigació per part d'un organisme imparcial independent per aclarir-ne els fets. De moment, el govern nord-americà ha demanat també una investigació a fons i sancions als soldats implicats. Alfonso López Borgoñós, portaveu d'Amnistia Internacional i expert en la lluita contra les tortures. Vostès es creuen a George Bush quan diu que vol arribar fins al fons d'aquesta investigació? La veritat és que nosaltres tenim seriosos dubtes per plantejar-nos que el que diu ara pugui ser diferent del que va dir fa un any o el que va dir fa molt de temps i no s'ha pres cap tipus de mesura. Jo recordo que quan es va iniciar la guerra, Donald Rumsfeld va fer una demanda expressa al govern iraquià que es tinguessin en compte les normes de la Convenció de Ginebra en la nova lluita que començava. Curiosament, també el primer ministre iraquià en aquell moment també va demanar el mateix a l'exèrcit nord-americà que compleixin amb les normes de la Convenció de Ginebra. I el que és curiós és que hem vist que un any després tot això ha quedat en no res, absolutament no res, i com reiteradament han estat violades les normes més fonamentals tant durant el període de guerra en tractament a civil i en el tractament als mateixos presoners de guerra, com posteriorment durant el període de la força d'ocupació, mentre estan ocupant el territori, com en cap cas s'ha respectat. Llavors, aquesta situació que tu comentes ara, que Bush comença a dir ara, doncs per part d'Amnistia, ho agafem amb una mica d'alegria en el sentit que esperem que sí, que ara hi hagi un canvi fonamental, però la veritat és que és difícil de creure que vagi a haver un canvi que no hi ha hagut en aquest darrer any. Cal recordar que hi ha unes eleccions al novembre que a Bush li interessen molt, també, no? Suposo que això influeix, suposo també que influeixen altres factors, com que realment això ha estat un cop molt fort per el que era tot el tema de la lluita a l'Iraq. Avui llegia en un diari precisament que parlava d'això, de com en aquest moment els diaris més influents de l'opinió pública nord-americana, crec que New York Times i altres, recollien la vergonya com a país que estaven sentint en aquest moment per aquest tipus de reportatge. Cosa que també em sorprèn aquí, també t'ho comento, perquè jo puc entendre que l'opinió pública en general pugui causar una certa sorpresa les imatges que s'han vist tant dels soldats britànics com dels soldats nord-americans, com aquestes imatges de tortura. Però els periodistes de New York Times, el periodista de Washington Post, la major part de la premsa que tenia notícies d'això, no només per Amnistia Internacional, per moltes altres ONGs que estan treballant al territori, pensa que en aquest moment afortunadament, hi ha moltes ONGs que estan treballant allà. Les denúncies per part de moltes d'elles havien estat insistents des de feia moltíssim temps i el que de tot això també podria comentar-te una mica jo és la sorpresa que és l'Amnistia Internacional no tant per l'opinió pública, que nosaltres entenem que ha estat poc informada sobre aquest tipus de temes, sinó com aquests mitjans de comunicació en aquests moments es mostren tan sorpresos, tan avergonyits, fan aquest tipus de comentaris, quan ja dic que hi havia evidències racionals, hi havia indicis de que aquesta situació ja estava passant des del primer moment de l'ocupació. Vostès creuen que això són casos aïllats o això passa més sovint del que es diu a la premsa? Això per nosaltres des d'Amnistia Internacional ha fet públic des de març de l'any passat tota una sèrie d'informes, no dic mes a mes, però cada 2 o 3 mesos ha fet un informe sobre fer una mena d'anàlisi del que estava sent l'ocupació de l'Iraq per part de la força d'ocupació. Ha fet un anàlisi perquè ha fet entrevistes, ha parlat amb moltíssima gent, ha estat sobre el terreny, ha treballat conjuntament també amb altres organitzacions iraquianes sobre aquest tipus de temes i el que nosaltres podem dir és el que aquest dia ha sortit, vull dir, aquest tipus d'imatges que hem vist aquests dies, independentment de que, com diuen alguns mitjans britànics, puguin ser falses o puguin ser de veritat, corresponen exactament al que nosaltres hem sentit sobre el terreny des de fa moltíssim temps. Aquest tipus de violència exercida sobre certes persones i a més sense cap tipus de problema per l'edat, que tu sàpigues que no només ha estat fet aquest tipus d'actes a població major d'edat, sinó també a menors, sense cap tipus de problema i nosaltres tenim una quantitat enorme de denúncies. Pensa que dintre de tot aquest tema, com a cosa positiva, el govern dels Estats Units ja a l'octubre del mes passat ja va pagar indemnitzacions molt fortes a famílies iraquianes com a conseqüència de les demandes fetes per civils iraquians en contra de les tropes d'ocupació, cosa que d'alguna forma és molt positiva. Però hores d'ara, que nosaltres tinguem coneixement, cap soldat nord-americà ha estat jutjat per cap tipus de violència exercida contra els presoners ni per cap mort injustificada de població civil. No sé si tu has sentit, suposo que l'hauràs sentit en algun moment, doncs això que arriben els soldats nord-americans i acaben amb una manifestació a trets. Doncs no hi ha hagut investigacions imparcials per part de les tropes nord-americanes i això per part d'Amnistia també és un motiu de denúncia. De quin tipus
que hem vist aquests dies en aquestes imatges tan exteriores d'aquest iraquià que estava completament tapat i que tenia uns fils elèctrics agafats de la mà, doncs ha estat això, el que s'anomena el submarí, que es tapa amb una bossa de plàstic i és que hi ha tot tipus de pràctiques que a més que són molt comuns, pràctiques a més que no cal, en molts casos, una gran preparació, perquè el problema de fons aquí està la impunitat. És a dir, no cal massa sofisticació perquè les tropes dels Estats Units no poden ser jutjades en cap cas per l'autoritat iraquiana, això per una banda, i per altra banda el seu govern tampoc el jutja, amb la qual cosa tenen un complet sentiment d'impunitat i de fer allò que ells volen. Fins i tot ja el que és penós és que a sobre ho facin en una presó com la d'Abu Ghraib. La presó d'Abu Ghraib des de fa moltíssim temps per part d'Amnistia, en temps de Saddam, ja havia estat d'alguna forma denunciada com un dels llocs en els que més violacions de drets humans es feien gairebé de tot l'Orient Mitjà, i que els Estats Units, un lloc tan representatiu del que va ser la violència exercida contra la població iraquiana, també torni a fer el mateix, i no només allà, sinó en altres llocs, doncs a nosaltres ens sembla realment molt trist. A part de l'exèrcit nord-americà i britànic, que és el que s'està denunciant en aquests moments, a vostè li consta que també hi hauria agents d'empreses privades que estarien alimentant o animant a que es practiquessin aquestes tortures? La gent d'empreses privades, aquestes forces de seguretat, hem de pensar que en aquest moment a l'Iraq estan desplegades. Nosaltres no tenim xifres, perquè és una cosa de la qual no tenen xifres, com la major part del tema. Clar, aquest és el problema, també, perquè aquí, quan hi ha una baixa d'un agent d'aquestes empreses privades que està col·laborant amb l'exèrcit nord-americà, aquestes baixes no compten com a soldats nord-americans que moren, no? Exacte, però a part d'això hi ha moltíssima gent que està treballant en aquest moment. Aquests dies hem vist el desgraciat cas d'aquests 4 guardes de seguretat italians que han estat agafats per la guerrilla, aquests 4 nord-americans que van ser a Fallujah. Hi ha centenars de persones que no responen més que a criteris de les seves empreses, no responen ni al govern, funcionen amb impunitat, i això també és molt greu perquè en aquest moment aquesta gent també, sense cap tipus de preparació específica per d'alguna forma mantenir l'ordre en el seu lloc, estan actuant realment com a forces de policia privades en determinats espais i sense que l'opinió pública internacional tingui massa coneixement del que és el que està passant exactament. Alfons López, portaveu d'Amnistia Internacional, gràcies per haver-nos acompanyat i esperem que les investigacions arribin a bon port. Gràcies, bon dia. I en el capítol dels esports, Ronaldinho continua sent protagonista, ho era ahir a la part final també del programa a la tarda.